Comencem portant l'atenció al teu cos, sense jutjar res, només observant com és ara. Pren un moment per sentir els peus a terra, les cames, l'esquena, les mans. Nota les sensacions que hi ha presents. Respira profundament i lentament. Inspira sentint com l'aire omple el teu cos i expira deixant anar qualsevol tensió que puguis notar. Dona't permís per relaxar-te, encara que sigui una mica amb cada respiració. Ara, pensa en una situació que et generi una mica d'incomoditat o ansietat, però que puguis afrontar de manera segura. Observa quines sensacions apareixen al teu cos sense intentar canviar-les ni fugir d'elles. És normal que aparegui tensió, alerta o incomoditat. Dona't permís per sentir-ho amb suavitat, com un espectador amable que acompanya un amic. El teu cos només t'està mostrant que està reaccionant a una experiència natural. Porta l'atenció a la teva respiració. Inspira lenta i profundament, sentint cada racó del teu cos que s'omple d'aire i calma. Expira amb suavitat, deixant anar qualsevol tensió o resistència. Imagina que estàs dins de la teva finestra de tolerància, un espai segur i càlid dins teu. Aquí pots respirar, observar i respondre amb calma. La situació que et generava incomoditat comença a suavitzar-se i el teu cos i la teva ment aprenen que no hi ha perill real. Si apareixen emocions fortes, només torna a la respiració, amb amabilitat cap a tu mateixa, i digue't internament: està bé sentir això, puc estar amb la incomoditat i cuidar-me al mateix temps. Recorda que cada petit acte com aquest és un entrenament per al teu sistema nerviós. Amb cada respiració conscient i amb cada moment d'incomoditat acceptat, estàs ampliant la teva finestra de tolerància, fent que el teu cos i la teva ment siguin més resilients i centrats. Porta suaument l'atenció al teu cos complet, sentint cada part d'ell i nota com respira amb tu. Sents la teva presència, la teva valentia, la teva autocura.
poc, si vols, obre els ulls i porta aquesta sensació amb tu, portant la calma i la claritat al teu dia. Respira un cop més profundament i reconeix que cada respiració és un acte d'amor propi i cada moment d'incomoditat acceptat és un acte de valentia. Hem arribat al final d'aquesta meditació. Pren-te un moment per sentir el teu cos, agrair-te per haver-te dedicat a aquest espai i recordar que sempre pots tornar aquí quan necessitis ampliar la teva finestra de tolerància i cultivar la teva resiliència.